Primer de tot, des de la CUP donar suport a les demandes i les decisions preses des del col·lectiu de bombers. I bé, més que res perquè la situació dels bombers que vivim no és nova d'ara. És el resultat d'un problema endèmic de falta de personal i material envellit. Hi ha un centenar de vehicles aturats per manca de diners per reparar-los i d'altres que s'aguanten per un fil. A aquest dèficit li vam sumar els efectes directes de l'aplicació de l'article 155 del tripartit PSOE, PP i Ciutadans, la intervenció econòmica i de recursos, que hi va destinar una partida de 169.672 euros, que permet només reparar els més urgents, com les autogrues. Afegit a aquesta manca de personal, que fa que qualsevol situació sobrevinguda, com nevades, ventades o aiguats, ens agafarà sota mínims, però tant de bo tota la culpa fos del 155, perquè voldria dir que un cop fora el problema ja estaria solucionat i no és així.